Els parla la seva locutora de guàrdia, que encara no sap si avui li tocarà narrar un miracle, una llegenda o posar pau entre pastors, gallines i contrabandistes. Abans que comenci el nostre viatge al 1955, els recordem una cosa molt important. Si us plau, apaguin els seus telèfons mòbils. Sí, aquest aparellet modern que fa llum, sona quan no toca i pot despertar fins i tot un rabadà adormit. Farem un pessebre, el primer pessebre. Relaxin-se i gaudeixin del pessebre vivent d'Escaldes en Gordany. Miri, senyor Pi, miri allà, aquesta silueta. Sí, Albert, la silueta d'Engordany, ja la veig. Però amb el fred que fa, per què no tornem a l'hotel a prendre un conyac? Vinga, va. Però, Albert, a on voleu anar a parar? La gent, a casa, ja posen la seva figureta de suro, la molsa i el paper platejat de riu. Això no és nou. Però què tenim aquí? Tenim un tresor a punt de ser engolit pel ciment. Albert, la carretera, al progrés, que no espera. Engordany és un pessebre, Pi, un pessebre vivent, de carn i ossos. Vull que tota aquesta gent, els paraires, les mestresses, els pagesos, que es converteixin ells mateixos en la història. Però això vol dir molta gent. Sí. Molts actors, vestuari, també la música i el soroll del riu. Què farem amb el soroll del riu? I això mai s'ha fet una cosa així, no? Precisament, aquesta és la clau. És una visió nova. Un quadre viu, gegantí. Vull la veu que expliqui i el cor que canti. Vull que la gent parli amb el seu accent, amb el seu ofici. I pel que fa a la gent d'Engordany ho farà, perquè serà la història d'ells mateixos. Ja. I quina mena de benefici treure el quart de tot això? Perquè... És que aquest home sempre pensa en els quartos. Miri, ja ho veurà, hem d'oferir alguna cosa que no es pugui comprar en cap altre lloc. No es preocupi tant, home. Ja ho veurà com d'aquí 70 anys encara es parlarà del pessebre vivent. Sí. Mare meva. Els Vos actors, m'ajudareu. la música, la neu, la policia per tallar el trànsit i el bisbe, que no li agrada que li toquin als evangelis. Oi, mare meva, mare de Déu. La dona que renta la vella que fila i el brau caçador, que sempre vigila la noia que porta la gerra i el pa, i aquell pescador que al riu va pescar, la jove mestressa que dina gallina, la del 69 i el sac de farina, aquells que sonaven van fer son camí, el del flabiol i el del tamborí.
cistellons i el sac de farina. Aquells que sonen els vents són camins, el del claviol i el del tambor. I la Mercè? Has vist la Mercè? La Mercè? La Mercè? Mercè! Ai, que m'ha encantat! Ja vinc! Sempre igual, Mercè. 150 figures, 150 samarres, capes i túniques. I el senyor Albert, que vol la llana neta i l'aspecte rústic, però digne, com si la dignitat es pogués cosir amb una puntada fina. Mercè! Ja vinc! I amb la nit que hem de passar? M'ha dit la madrona que de Calpí demanin lloguer per la mula, com si la mula no fes ja prou feina tot l'hivern. Abans, la feina es feia al camp, i ara la farem aquí, al teatre. Sí, això és una oportunitat. El pare m'ha dit que ens deixarà l'estable. El vell, el que fa anys que no utilitzem. Diu que si la gent ve de fora a veure el pessebre, que vegin que sabem fer les coses bé. Jo només voldria que la cena de l'Anunciació quedi bonica. És la més sagrada. Si heu de cosir els vestits de l'àngel, que la roba sigui la més blanca que tinguem. Que es vegi que no som cap broma. No és cap broma. L'Esteve Albert vol uns personatges que enlluernin els turistes. La nostra feina de cosir és una lluita contra el temps. Vull que el poble em recordi. Però de què farem? L'Albert ens farà fer de dones de Betlem? Com els pessebres de Carxó? Clar. Jo no vull fer de pastora, sóc filla de paraires i no de Ai, mare. nena, mira-la aquesta. Jo vull fer de nana del pou, amb el canter de la font calenta, parlant amb l'àngel. M'han dit que potser les joves portarem les ofrenes al naixement, amb les danses del país. Tu ja fas prou d'entramaliada a la vida real. A més, necessitarem algú amb empenta que porti el mondongo. La mandonguera. Clar. Tu has de fer de dona del forn. No, Sí, la que cou el pa al carrer de la vall. no, jo vull fer de mandonguera. Necessitem que el forn sigui de veritat. I només tu saps fer-lo anar sense cremar el pa. No, mira, que ho faci la Marta, jo em faig de mandonguera. Per això... Però... Ai, i de què voleu fer vosaltres? Jo vull fer de mandonguera. Un moment. Ei, escolteu. L'Albert parla de l'ànima i nosaltres de la feina. L'Albert posa la veu i nosaltres el nostre ofici. I ara, a preparar! A veure. A treballar, però... Que només serem dones? No, que ja he vist els Mossos. I qui farà de Sant Josep? Ui, mira de com sigui el Valentí! Aquest jovent. De veritat. Quines xafaguitarres? Potser d'aquí amb la poesia del pessebre? D'aquí sortiran nuvis! Molt bé. Sí? Podem comptar amb tots vosaltres? Sí, home, i tant. Sí? Sí. Amb tots els Tenim nois? els... Sí, estem Noies massa... anteriors. Miri! Ah, molt bé. Aquí estan. Molt bé. Aquí els tenim. Perfecte. I els músics? Ai, estan una també mica... podem comptar? Sí. Fantàstic. Estan una mica... Ara, clar, veuen a les noies. Clar. Estan una mica distrets. Ai! Ui! A veure, pareu! Un moment, què ha passat? Ai, heu vist a les noies, no? Bueno, aviam, escolteu una coseta. El senyor Esteve Albert ens vol explicar que participarem a un pessebre vivent. Sí, exacte. I que farem teatre. No. Oblideu tot el que sabeu de teatre. Perquè el pessebre vivent d'en Gordany ha de ser de debò. No us demano actuar. Us demano ser el fill del país que els nostres avis ens han llegat. Ho entenem, senyor Albert. Però l'esbar és moviment. Clar. Sí. Parem! La música tot!
Ja us avís abans. Vostè ens ha parlat de 12 escenes. Exacte, 12 escenes. Quins són els nostres moments? On entrem nosaltres? Aquí hi ha la clau. Les primeres 6 escenes són la solemnitat del misteri. La Mare de Déu filant, la recerca d'allotjament, el naixement, la Verge bresant l'infant. Tots són quadres plàstics, silenciosos. Silencioso, senyor Albert. Però que el públic s'avorrirà. No, noi, no, perquè l'emoció hi serà. Però quan el cel s'obri, entrareu vosaltres. Quan el cel s'obri. Mireu, l'escena desena. Les filadores, l'escloper, la pastora, admirats, resten a l'estable a treballar. Ells són l'artesania, la tradició ferma. Què? I nosaltres? Sí, vostre és el moment culminant, el clímax vital de l'obra. Escena 11. Els veïns i tots vosaltres porten llur típiques ofrenes i van arribant tots els que han vist els àngels, fins al jovent que baixa de la muntanya saltant i ballant. Pare, prou! Espera, saltant i ballant. Però com se suposa que baixarem entre la neu de les tarteres? Però... Amb la joia de la fe, home. I llavors, Sant Josep us convida a la condació. El ritme creix. El pessebre vivent és complet. Vinga, assajeu-se. Va, I dos, i dos, i un, dos, tres, i un, i dos, i un, dos, tres, i un, i dos, i un, dos. Necessita força, amic graners. Per cert, estimat Pi, potser caldria una falca de ràdio, animar la gent. Tenir una falca, 300 pessetes m'ha costat. Bueno. Ara l'escoltareu. Sí. A veure, escolteu. Aquí Radio Andorra, emisora del Principado de Andorra. Aquest Nadal, el pessebre vivent d'Engordany esdevindrà l'obra de fe més gran mai vista a les valls. Un espectacle nascut de la nostra gent i de la nostra terra. No serà teatre d'artifici, serà realitat. Més de 100 figures vives escenificaran el misteri tal com el van viure els nostres avantpassats, entre la neu i la palla. L'espectacle sou vosaltres, us busquem a vosaltres, homes i dones de les 6 parròquies. Us busquem per ser la Mare de Déu, per ser els pastors que fan la pleta, per ser els veïns que porten ofrenes típiques. Si voleu prestar els vostres animals, el vostre esforç i la vostra saviesa, no dubteu en apuntar-vos. La vostra feina serà la joia del Nadal. Aquí, Radio Andorra, emisora del Principado de Andorra. Jo vull participar. Tinc un parell d'ovelles. Oh, i on penses posar tantes gallines? No tindràs algun gall? Jo tinc fils i teles. Jo l'escloper. Molt bé. Clar que sí. Unes lleuques i una mula guinda d'engordar. Heu vist? I nosaltres, els músics, aquí, volem tocar. Clar. I nosaltres volem ballar. I nosaltres serem angelets. Jo puc fer que vaig esquiant per la muntanya. Bé. Tu no saps esquiar. Jo no, però el meu personatge sí. I nosaltres podem fer de pastoretes. Ai, jo m'encarrego de fer el vi calent. I nosaltres podem cantar. I nosaltres també. Déu guardes a la vostra esposa, manca que
sí. Aviam, ara hi ha un moment molt important perquè hauríem de triar dos dels personatges més importants. No. Tu! Tu seràs la mare de Déu. Aquest que se'l tirona per darrere, a veure, vine aquí davant, vine que et vegui. Sí. Tu seràs el Josep. Què us sembla? Fan bona parella, Sí, no? Sí. Au, vinga, doncs, aneu a canviar-vos. Va. Macos. Sí. Farem un retaule. Pues ficarem paradetes pels turistes. Un moment. Se m'està acudint. I si... In nomine de la cònsol major d'Escaldes. Engordany. Ciutadano andorrano, escoltatum a mi i entendreu el llatinorum. 1, 2, 3, botifarra de pagès. Empadronats tots sereu, i els que sigueu de lluny, d'on viu el papà, vindreu. Tot i quan t'hi apuntarem, i així sabem quan serem. Lola, Teo, Macià... Quo vadis, però no vadis. I sobretot, no et descuidis, que si vades, te les carregaratis. I així ho mana aquella que mana, i si ho mana, tots ho fem. I s'ha acabat. Amén. Ostres, què us sembla? No? I a vostès tampoc, no? No. Això ho deixarem pels moderns.
Gil, que Jesús és nat i és viu. Tots els pastorets que amb sacrifici guardeu els vostres ramats. Gent humil, gent alegre, la profecia s'ha complert. Entre la palla d'un humil pessebre hi trobareu un infant, el rei més humil de la terra. La seva mare tendresa, l'abriga i haver del fred. L'infant plora, que plora, diu que es troba sol solet. Vol que tots els obvis vagin a escalfar l'engüet. Homes de pau en la terra, veniu de tots els indrets, veniu que plora de fred. Som-hi! Vull esmorzar. Vols venir, tu, Rabadà? Vols venir o no vols venir? Deixeu-me dormir. Ja dormiràs a Betlem i a Jesús adorarem. Ja mos anem. La neu que hi ha, la calor que fa la fondra. Oh, i la que fa. Apa, porta, encén el foc, no vagis a poc. No trobo els esclops. Però si els portes posats. Au, anem cap a Betlem, que a Jesús adorarem. Doncs au, anem. Espereu-me. Ara venen les escenes 8 i 9, que són les ofrenes. Els pastors, els vianants, el poble, els excursionistes, la trementinaire, la gran dama, els contrabandistes. Uns muntanyencs són els primers. Us heu d'aprendre aquests versos i fer-los vostres, com sou vosaltres. I després, totes les dones cantaran. I a veure fem els assajos. No ho sé. Anem a fer la prova? Vinga. Si us plau, a tots els que us hem donat paper, us podeu posar drets? Moltes gràcies. Poseu-vos tots drets, sisplau. Sí, tots els que teniu paper, poseu-vos drets, sisplau. Molt bé. Moltes gràcies. Sisplau, estigueu atents perquè així farem menys assajos. Sí, dona-li el paper al de la vora. Quan jo digui ja, cadascú de vosaltres llegirà la seva ofrena. A poc, vers a vers, amb veu alta. Esteu preparats? Atenció, ja! Més volum. Prou. Sí, prou. Moltes gràcies. Podeu seure. Sí. Se'l mereixen, aquest aplaudiment. Però em sembla que haurem de fer bastants assajos, sí. I estic cansat. Esteu cansats i sou molt joves i acabem de començar. Vinga, va. Vinga. Bona nit i Déu vos guard. En nom del Consell i del Quart, jo us vinc a fer homenatge. Beneiu aquests paratges, beneiu a tota la gent, beneiu a tots els presents. Feu que aquest i tots els pobles visquin amb dignitat, fe, amor, pau i llibertat. En sentir la bona nova hem baixat muntanyes i carrerons per dur-vos aquesta dansa i uns bastons.
Bon Jesuset del pessebre, jo us porto lliçons de vi. Al camp de canes de casa em sembrava el meu padrí. La meva mare el va cosir, el meu pare el va teixir. Jo he brodat lletres i vores amb el fil de seda de carmí i ara he vingut a oferir-vos perquè us hi pugueu cobrir. Fotes ple de patamó. I deveu portar els peus xols. Em passa el monstre en camolls. Bé, doncs us farem uns esclops. Veieu? La pell de fus, la xolla, la cullera i el trivi. Una renglera de trastes. Sí, us els faré just perquè us vagin a mida. Doncs seieu aquí en aquest banquet. Bé. I aquests no anirien bé pel vostre infant. Els guardarem, això clar, que ja aprengui a caminar. El pare Segue Maria ha estat durant anys i panys fan el seu treball. Jo us el dono de contrat. Mireu, és morenet com la gata del vostre dia infant. Feu que mai ens faci falta aquest pa de Déu-n'hi-do. Podreu adivinar el meu caràcter. No soc el millor dels parells. Soc una persona que per Sant Peregrí, el meu sant, m'ha vingut a conèixer. I dice, perquè en el front que fa el vostre pare és una estrofa. I ara m'he Tan petitet, al vostre fillet, Maria, que li duré i li duria, si no, qu'un pitxerro de llet. Maria, jo us he portat nous, peres i pomes que guardava l'orriat. El sol i la neu fa la fita dolça, enlloc més la trobareu bona com Andorra. De l'última pasterada que vàrem coure en el forn, hem guardat per aquest jorn una coca amassegada. Quan la mar està enfornant, no ens movem mai del seu voltant, esperant aquesta coca, que és un sucre per la boca. Com que jo sóc picador, us porto llena de més de la que vas tallades perquè escalfeu l'infantó. Per les bordes de l'altura, quan no tenim res a fer, ens posem a omplir el saler de velles musicatures. Mireu, amb el ganivet, com l'he deixat guarnidet. En aquestes vianderes us hi porto de godonyat, que és un menjar delicat pels infants i les parteres. Pels homes de bon matí, pa torrat, tragos de vi i una llesca ben guarnida del millor que hi ha en el món. Una bona morterada. Sant Josep, l'heu de tastar, si de Déu vol anar.
Que heu vist Caldea? Perdona, l'Hotel Rock Blanc. I el Pont de la Tosca? El Casino d'Andorra? I el Museu d'Aigua? Escolta, estàs segur que això faràs Caldes? Jo què sé. Aquest veí m'ha dit que aquest era el camí Madriu. Però aquí només hi ha ovelles. I un ase. Bona gent! Busqueu allotjament? Sí. Allotjament o un balneari. Això, amb aigua calenta. Clar. Bon n'hi ha, però ve del cel. I això què és, l'establia? Sí, senyor, el pessebre de bo. Avui mateix ha nascut el nostre nen, el nen Jesús. Ah, caram! Doncs si és Déu que ha nascut aquí, potser també ens ha volgut perdre expressament entre la neu. Clar, els camins de Déu són drets, però les carreteres d'Andorra no tant, Nosaltres no portem ofrena, només voluntat i bona fe. Però us durem els nostres esquís, que nosaltres ja no els necessitem. I a més, amb la neu que hi ha, segur que hi tragineu. Això val més que l'or. Passeu, que ja formeu part d'aquest Nadal. Fargaires i forjadors varen ser l'orgull d'Andorra. Les fargues s'han deixat córrer i ara tot és llàstimós. A les cases més importants, abans s'hi omplia la bossa. Teniu una mossa per record dels andorrans. Aquesta típica eina ens va fer la bona feina d'apropar-nos al menjar sense haver-nos d'aixecar. I la tenim sempre al seu lloc, que és... A la vora del foc. A dins del meu colomar, 2 coloms hi tenia. Tots 2 us els vull donar, perquè el vostre infant, Maria, hi pugui jugar. Andorra era molt melaire i per tot hi havia tous. Ara ja no en queden gaires, però encara queden prous, perquè jo us dugui una gerra de mel, ja que heu baixat des del cel per dur-nos la pau a la terra. El millor que fem aquí és... el formatge de tupí. El formatge s'enfarnega i quan és tou com mantega el posem dins el tupí, vetllant que arribi bon fi. Si se us cuqués... Malament! No, res de malament. L'ofeguem en aiguardent. Cadascú porta el que cull. Jo, com que sóc mandonguera, us porto dins la pastera una donja. Una bringuera. Un tall de pernil. I un bui. Ai, gloriós Sant Josep, a Andorra no hi queda un cep. I hem de fer molt de camí per anar a cercar el vi. Però quan jo tragino l'abast, us engicaré a fer un tast. És bo. Doncs aquí teniu, ja us el podeu quedar tot. Bon minyó, farem la condació. Que també som d'aquí, d'Engordany. Sí, i així ens guanyem la vida, com podem. Com podem, com podem. Senyor, som contrabandistes. Ja sabem que fem mal fet. Per això, per adorar-vos, no hem volgut portar el paquet. No us podríem dur gran cosa, perquè fora contraband, i encara així us faria nosa. Però... besarem l'infant. Li he volgut fer un regal propi d'una gran senyora, d'una senyora com cal. I és aquest vestit de randa, tan polit i tan bonic, que guardava en una banda del meu cofre més antic.
amb la canya o l'esparver de les aigües del Valira. Jo no en torno mai sense res. Aquí us duc un canastrell de truites del Toi de l'Olla. I aquesta, que encara es molla, si el vostre infant la voliva, us la donaria viva. Caçadors d'alta muntanya! Gairebé tots els d'aquí ho som. I qui més qui menys tothom, a casar l'Isar s'afanya. Quan no és l'Isar, és la llebre. La caça és aquí abundant. Teniu que l'infant li farà goig al pessebre. Ben cuinat, no hi ha millor plat. Ara ja no en fem cap gaire. Soc un altre mentinaire que no té pas por del fred i us porta oli d'avet. Des dels temps de la vellúria que correm aquests turons, per la Boscúria emplenant els gerricons. Pega, oli d'avet, ginebre... Teniu, que tot era en cal, per si al burret o al bou del pessebre si sortís algun mal. Jo m'anava a preguntar des d'allà al camí on anirà aquesta setmana. Tothom té casa plena. Quasi estic segura que no volent casa alguna s'hauran d'estar a la serena. Què els hi passarà, pobra gent, una nit de tanta gebre? Renoi, la llum resplendent, llavors m'ha dit que al pessebre hi havia un alt naixement. Tot és estrany. Molt estrany. Però els àngels, l'alegria, m'han fet veure que en Gordany, en plena nit, s'haurà fet de dia. I ha anat el fill de Maria. A fe de bona andorrana, ho creiem i us venim a adorar. Ha nascut el Redentor en un dia de gran fred. Oferim el nostre cor en aquest noi tan boniquet. Visca Maria! Visca! Visca Josep! Visca! En aquest dia és nat son fillet. Visca! És menjar delicat, amb sol i oli i pebre. Cantava el cocoliu, ocells de niu veniu, a festejar l'aurora. Què ha passat? Senyor Albert, que va tot bé? Què li passa? Què hem fet? Ens falta... Què? El què? El dimoni. El dimoni! El teatre sense conflicte no és digne. Això és veritat, eh? A la 12a escena apareix amb capa vermella i barret de copa. Barret de copa! Barret de copa damunt d'un penyal a punt per esmunyir-se furtivament a l'estable. Un dimoni de veritat, amb barret de copa i capa. Clar. La por i l'artifici representa tot allò que ens vol robar la senzillesa, però el jovent el descobreix just en el moment en què anava a posar les mans damunt del divinador. És la vostra força, amics, vostra i de la gent d'Engordany. L'atrapen i el maten. Però, i com s'acaba això? Com s'acaba? Com s'acaba? S'acaba amb el que sou. Tot s'acaba en un ballet que es barreja amb les melodies del fum-fum-fum i del ball de Santana. El vostre art, el nostre folklore, vencent el dimoni modern. Més d'un centenar de figures vivents farem aquesta grandiosa escenificació. Que xulo! Que xulo, sí. L'escenificació. Deixa.
S'ha desfermat el Tor al cim! S'ha desfermat! No sentit la campana del diable? Veniu. Tu ves escudianos de ti y tú deixa't històries. Oh, ya ni es que pasan cosas muy extrañas aquí a dar. A Engordany surt el ánima de aquella fornera que no volía donar pan a nuestro Señor mientras andaba por el món. No ho sabíeu? No! Que l'ha vist mai ningú. Pues ja està. Va! Que l'ha vist tu. Mireu allà dalt! La fornera de Colaster? No, porta capa vermella de foc. Deu ser el mateix diable. Estem perduts. Fugim. Però què passa? Què dia que està llent. Està molt malament. Què dieu? Deixeu-vos de brocs i no us mogueu. Com s'ha dit que us passarà la por, que no n'hi ha de fantasmes. Que el Tor és molt fort. I se senten veus també. El diable, per allà! Diable, per allà! L'han matat. Ràdio Andorra. Autèntics pastors i muntanyencs, al cor de les valls, representen tots els dissabtes i diumenges d'hivern el pessebre vivent en Engordany, amb les seves danses, cançons i ofrenes típiques, en un marc natural grandiós. Radio Madrid. Múltiples caminos serpentean por la verticalidad de este escenario y por ello acuden los pastores a hacer sus ofrendas y adorar al niño Jesús. Pastores auténticos con sus cantos y sus bailes. Tal vez en ello radica uno de los valores de este gran pesebre natural y tal vez también el entusiasmo de cada uno de los 100 y pico de voluntariosos actores. Radio Espanya, Barcelona. Es va fer un silenci. Es van apagar els llums. A Andorra, les 8 del vespre són fredes i insospitadament poètiques. He dit que es va fer un silenci i de sobte tots vam quedar absorts. De la llum de 5 reflectors va sorgir el pessebre vivent a Engordany. 1, 2, fins a 100 figures. Les figures, els pastors als cims, amb els seus ramats, la lletera, el bailet, els àngels, la Sagrada Família, van romandre immòbils. Faig el pessebre, perquè els infants tornin a tenir ales i els joves i les noies s'engalanin amb la roba folgada d'altres dies i els homes i les dones recomponguin el gest noble i honest de la pregària, del cant ingenu, del genoll en terra, a ple camp, reverint el gran misteri, perquè el bou sigui bou i l'ase sigui estimat de debò. I Sant Josep
sigui un fuster de bona mà, i la Verge, una donzella a tots els ulls preclara, i Déu sigui un nadó, igual com els altres. Penso que ara podem anar a la darrera escena. Acosteu-vos, dones i homes, a fer la condació. Hem fet bullir el vi i les pomes i em penso que us farà bo. Però voleu dir que no som masses? Em penso que tinc prou tasses. Apa, nois, que us passarà el fred. Vejam si us refeu una miqueta i en ballem una. Molt bé, ho heu fet molt bé, i amb la veu molt alta, així m'ha agradat. Però escolteu-me bé ara, que us he de dir quelcom molt important. Ara, vosaltres teniu un llarg camí. Heu de fer que aquesta tradició continuï. Heu de guardar en els vostres cors aquests personatges. El poble, les ofrenes, la llum d'engordany. Que tothom que participi faci seu aquest miracle
el pessebre vivent d'Engordany, el pessebre vivent d'Escaldes d'Engordany.